Benvinguts a l'estudi d'en Francisco Ibáñez. I qui és? El nostre avi. Per ell és la seva vida dibuixar i la creació, l'enfrontar-se a un paper en blanc i treure una història nova. Des dels nens petits que comencen a llegir ara amb els TVOs antics dels pares fins la gent molt gran, clar, són 60 anys de Mortadelo que dona per moltíssimes generacions de moltíssimes edats. Tu diràs que la 13 Rue del Percebe és molt... que els nens són molt trapelles i molt divertit, però el Mortadelo i el Filemón, per exemple, sempre es fiquen amb el Bacterio. Bueno, però a la 13 Rue del Percebe la mare els hi va comprar un tub de pega i van enganxar un gat a la camisa d'un senyor. Bueno, està igualat, però jo segueixo creient que és millor el Mortadelo i el Filemón. Jo vaig estar acompanyant durant 10-12 anys a Ibáñez a les signatures per tot Espanya. Ell, la seva preocupació sempre era, quan arribava a un lloc, preguntar ¿hi habrá gente? ¿Seguro que habrá gente? Sempre tenia nervis. I no era el cas. O sigui, després hi havia una gentada que la feina era per controlar-lo tot i poder-ho tallar a la cua. Suposo que la gent deu estimar el nostre avi pels dibuixos, però no tant com nosaltres, perquè és el nostre avi i això. Una part del desastre dels seus personatges és un reflexe d'ell que és despistat, que s'oblida de les coses i tot el vocabulari que fa servir moltes vegades estàs a casa i parla igual. La gent sempre ens pregunta «Tu pare encara treballa?» I dic «Sí, continua dibuixant, és la seva vida, fins que no se li esgoti la creativitat, ell continuarà en el taulell».